Bones, vos faig este vídeo que es diu Calladets estem més guapos perquè s'apropa, demà és 8M i bé, tothom està en què farem per al 8M, anirem a la manifestació, farem esta reivindicació, farem esta publicació a les xarxes socials dient que estem molt a tope en el 8M i penso que com a home que estic a les xarxes socials, que m'agrada donar la meva opinió, que en certes coses tinc una opinió ferma i en d'altres l'he anat moldejant en el temps perquè, bueno, doncs te'n dones compte que a vegades la teva opinió és una puta merda, me'n vaig donar compte que nosaltres no tenim res que dir per al 8M. Tenim molt que callar. I el que hem de fer és compartir les veus de les persones que mos envolten i que en saben molt més que nosaltres, que ho han patit. I crec que el que hem de fer com a homes del segle XXI és donar a conèixer aquestes veus. No tant parlar de què, o sigui, no parlar de què han de fer o què s'ha de fer, intentar que es faci tot el necessari per a que aquestes coses no tornen a passar, però sobretot donar altaveu a les dones. No tant dir nosaltres no tenim res que dir. Portem no sé quants segles i han dit poc i han fet autèntiques barbaritats. Per favor, llegiu a les autores que escriuen llibres, escolteu a les vostres familiars, amigues, pregunteu i interesseu-vos i doneu suport, però calleu, perquè els tuits i segons quins vídeos que han estat sortint esta setmana sobre les coses que han dit els homes, calladets estem més guapos.